un model públic-privat que no és habitual encara normalment a l'hora de gestionar la promoció. Per tant, en aquest sentit, podríem dir que és una eina innovadora. Estem parlant d'una agència que ha de promoure un sector que continua representant un pes important del Producte Interior Brut de Catalunya. Es va fent, es va construint i ara es construeix, lògicament, en l'àmbit principal de molts satisfets. Ens sentim també més en la indústria, com deia el diputat, aprecien molt. Tenim el valor dels professionals